Els espais d'allotjament empresarial estan destinats a les persones emprenedores que volen iniciar el seu negoci en un entorn que n'afavoreixi el desenvolupament i la consolidació. Vivers d'empreses. Els vivers d'empreses són espais destinats a les persones emprenedores que volen iniciar el seu negoci en un entorn que n'afavoreixi el desenvolupament i la consolidació. L'objectiu és facilitar l'inici de l'activitat empresarial per mitjà d'un seguit de serveis complementaris a preus més reduïts que els que ofereix el mercat i totalment adaptats a les seves necessitats. Generalment, s'hi ofereixen els serveis següents. Lloguer de despatxos modulars per instal·lar-s'hi amb serveis tecnològics avançats. Lloguer de naus per a emprenedors i pimes. Serveis logístics i administratius compartits. Suport de personal expert en creació d'empreses. Aquests equipaments incrementen les possibilitats de supervivència dels projectes empresarials. Se'n pot disposar durant els primers anys de la posada en marxa de l'empresa. Un cop transcorregut el termini establert, que acostuma a ser de 4 anys, els beneficiaris han de buscar un nou espai per a l'activitat. S'ha demostrat que el suport rebut és una garantia per a la consolidació dels negocis. Espais de coworking o cotreball. Els espais de coworking són espais de treball compartits destinats a l'allotjament empresarial d'autònoms i microempreses de nova creació. El concepte és simple. Professionals d'àmbits diversos comparteixen un espai preparat per treballar individualment, però en comunitat. La xarxa gironina d'espais d'allotjament empresarial us ofereix el web www.ddgi.cat/vivers. Aquest web aglutina l'oferta de titularitat pública o d'encàrrec de gestió en el sector públic de 20 espais d'allotjament empresarial de la demarcació de Girona. En aquest portal, les persones emprenedores trobaran eines i recursos que els ajudaran a dur a terme la seva activitat, informació sobre locals i despatxos de lloguer, jornades, empreses allotjades, enllaços d'interès, subvencions i diferents serveis repartits per la demarcació de Girona.